esforços per tal de recaptar fons per projecte d'investigació contra l'esclerosi múltiple. El món empresarial, el món econòmic, els centres de coneixement, les universitats, els centres d'investigació, com són capaços de fer que aquesta transferència de coneixement a través de la societat civil ens aporti valor com a societat. Intentem coordinar els nostres esforços perquè volem arribar una miqueta més enllà. Y cuando alguien utiliza recursos que no son suyos, tiene una responsabilidad. Y entonces yo pensé que mi papel hoy aquí era rendir cuentas de en qué invertimos los recursos que la sociedad nos proporciona para que hagamos nuestro trabajo. Esa es la pregunta que no sabemos responder. Sabemos lo que le va a pasar a 100 pacientes, más o menos acertable, pero no sabemos lo que le va a pasar al paciente que tenemos al otro lado de la mesa. Por tanto, el reto que nosotros tenemos ahora no, desde hace mucho tiempo, es intentar averiguar qué le va a pasar al paciente que tenemos delante de nosotros. Partint d'unes arrels locals, estem aquí, siguem capaços de fer una recerca d'impacte global que millori la salut, no només dels ciutadans de l'Hospitalet de Barcelona, de Catalunya, d'Espanya, sinó del món. Per tant, molt contents d'estar aquí, moltes gràcies i a veure si continuem fent nits solidàries.